Bé, el que a mi realment em continua decebent profundament és l'absoluta incapacitat de l'Estat espanyol de fer política. Tenim ara propostes de mediació damunt de la taula. Acaba de fer-la fa poca estona el mateix Pablo Iglesias, amb un ampli suport de gent de dintre la política, de fora de la política, i ha tardat minuts, em sembla, rebutjar-ho, el senyor Rajoy. Sabem que hi ha propostes de mediació d'altres esferes. La negativa absoluta a abordar el problema confirma el que de fet han anat fent fins ara, però és enormement decebedor i preocupant a l'alçades en què ens trobem. Si afegim el discurs del rei d'ahir, que evidentment crec que va ser un error en el fons i en la forma, que lluny de contribuir a la funció que li preveu la Constitució, no?, de moderador, va contribuir a fer més gran el problema. Que molta gent hi se'n va anar preocupada del discurs del rei. Segurament és el discurs que volia el govern, però em sembla un error. I per això m'ha semblat també en el discurs, que en el missatge que he volgut fer, fer una apel·lació directa. Em parla de mediació. Tens algun tipus de contacte amb el govern espanyol? No el tenim. Fa temps que no el tenim perquè ells defugen parlar d'aquest tema. Ells voldrien que d'aquest tema no se'n parlés. Estan disposats a parlar si no parlem d'això. Esclar, és d'això que hem de parlar. No. El que està passant a Catalunya és real. Els agradi o no, és real. Són milions de persones que volen votar, que han votat, que volen decidir. Hem de parlar d'això. De què es pensa de què hem de parlar? Per què es pensa que la gent es mou? Més o menys no es mou i planta cara a la violència policial perquè vol una reforma del model de finançament. Siguem honestos tots plegats. Hem de parlar de Catalunya. I no vol parlar-ne, i per tant no declina tot tipus de contacte. Declina el contacte, i pel que s'ha advertit, i el rei mateix ho va fer veure, no? S'adverteixen de greus conseqüències si s'arriba a aplicar la DUI. Es parla del 155, fins i tot d'actuació del poder de l'Estat, que pot portar altres coses, no? Creu que ho faran, que poden arribar fins aquí? Ells tenen la voluntat de fer-ho. I no han posat límits a la seva repressió. I per més que això contravingui les normes europees i de la pròpia democràcia, no sembla que en els poders de l'Estat això els preocupi gaire. De fet, no van tenir cap vergonya a apallissar gent davant de les càmeres, tant de mitjans d'aquí com de mitjans internacionals. Ho ha vist mig món. No ha tingut problemes. Això descriu perfectament el seu capteniment democràtic, la seva qualitat democràtica, que deixa bastant que desitja. Per tant, no tenen límits. Poden anar tan lluny com es proposin, sí, però van d'error en error. O sigui, a mesura que han anat prenent aquestes decisions tan errònies, han anat eixamplant clarament la base de rebuig ciutadà al que representen. I avui, malgrat que hem estat més reprimits que mai, avui hi ha una base social més àmplia a favor de la independència i de decidir, que no hi era pas fa un mes. I és amb aquest recolzament que vostè diu que vol tirar endavant la DUI? La declaració d'independència, nosaltres no en diem declaració unilateral d'independència, la declaració d'independència està prevista a la llei del referèndum com a aplicació dels resultats. Per tant, aplicarem allò que preveu la llei. Quan tinguem els resultats ja oficials, definitius, hi hagi, diguéssim, la sessió plenària prevista, farem allò que està prevista a la llei. Per tant, no que ningú s'ha de cridar a engany, ni li ha de sorprendre que fem allò que vam dir que faríem. Ho hem anat fent tots aquests anys. Ara, alguns sembla que descobreixen que de cop i volta les lleis es compleixen. Però, president, la llei aquesta està suspesa al tribunal, no? I aleshores estem aquest amb allò que deien alguns del famós joc de trens, no? Però la llei... Aquesta llei la va aprovar el Parlament de Catalunya declarant ja la seva sobirania per poder-la aprovar i aplicar. I hem convocat el referèndum en l'empara d'aquesta llei i l'hem celebrat, i la gent ja ha participat a l'empara d'aquesta llei. I ha funcionat. Més enllà dels mecanismes i de les metodologies que li interessa molt als grups de l'oposició, hi ha una cosa que no hem de perdre de vista. És la gent la que fan els referèndums i les lleis. Són la gent les que han de triar, o haurien de poder triar, els caps d'estat i els models de govern.
I estem en un procés d'empoderament de la gent de Catalunya que vol decidir exactament on és la il·legalitat d'això i el crim d'això. Jo no l'hi sé veure. Més aviat, crec que ens hauríem de sentir tots molt reconfortats de tenir una població tan i tan i tan compromesa i mobilitzada per defensar valors de base de la democràcia. Quan parlo així em dóna la sensació que vostè està parlant de que està trencant un sostre, no? Un sostre que no és, com ha passat amb altres vegades, amb altres normatives que hi havia en altres països, altres lleis, que potser la societat ja les havia sobrepassat, no? Amb la seva voluntat de tenir més llibertat o més espai. Els grans canvis, els canvis que van a millor, els fa la societat. En el segle XXI és impensable, jo no ho concebo en tot cas així, que es puguin fer canvis sense comptar amb el suport de la gent. És a dir, es pot obligar a tot un poble a estar contra la seva voluntat en un lloc? Això no és acceptable en democràcia. Se li ha de poder donar l'oportunitat de triar. Perquè la vida és així. I a mesura que anem dotant a la societat de més capacitat de poder, la tecnologia ens dona un poder extraordinari, com li hem de dir que hi ha una cosa, només hi ha una cosa que no pot canviar, que és la, en fi, la convencionalitat dels estats o dels governs. Crec que això ja no s'aguanta. I al segle XXI hem d'anar cap a societats que decideixin molt més sobre moltes coses i durant tot el temps. I això potser espanta en els que han de estar en estat en el poder tradicional, però ja veiem quins impactes té en l'economia, quins impactes té en el coneixement, en l'oci, en la cultura, en el consum. Com podem pensar que la política no tindrà un impacte i que els estats no tindran un impacte també? En aquest cas parlem de la tecnologia, però parlem també del ciutadà associat a l'ús d'aquesta tecnologia. Ja que avui dia, difícil de justificar, que quan hi ha una comunitat de gent que se sent poble, només el poble de Catalunya, no se li pot dir vostè ha d'estar en un lloc per força, perquè li obligo, i si no hi està d'acord, el vinc a reprimir amb violència. Home, això al segle XXI, difícil d'explicar. Però tenen diguem-ne, la força, no?, per fer-ho, sembla? O la volen aplicar tota, no sé si la tenen, si serveix sí. Molt, però... Sí, evident, el seu últim recurs és la força, però a mesura que van ensenyant força, es van oblidant d'ensenyar arguments. Poden, a part de les lleis i de la força i de la policia i de les porres, tenen algun argument, diguem-ne, amable, per convèncer-nos de que està bé que ens quedem a l'estat espanyol? Jo la veritat és que no n'he sentit i no el deuen tenir. Per tant, probablement amb més força, menys arguments. El rei Felip, amb el seu discurs que vostè ha fet menció, es referia molt directament al govern català, no? En aquest sentit, li vull preguntar, s'ha presentat alguna denúncia contra vostè per alguna de les actuacions que ha fet fins ara? Bueno, jo tinc una querella presentada per la Fiscalia, com la té el govern, per desobediència, prevaricació, malversació. Probablement tenen interès d'anar més enllà, segurament, perquè ningú oblidi. Però tot el que pugui passar-nos nosaltres com a govern ens passarà per raons polítiques, per el nostre compromís electoral de preparar aquest poble per la independència. I vull recordar que ens vam presentar un programa electoral que volia la independència. Aquest programa no el va suspendre ningú. Aquest programa és legal. I m'estan dient que és il·legal portar-lo a la pràctica? Fem riure. Estem fent política. Jo faig política. No som uns criminals. Som gent que ens vam presentar en unes eleccions, que li vam dir a la gent que iniciaríem un camí si ens donaven la força suficient i ens la van donar, i no se'ns pot retreure, no se'ns pot posar a la presó, ni se'ns pot detenir, perquè estem fent allò que ens vam comprometre davant d'aquí, davant del Parlament, que és la seu de la sobirania. I allà, els que hi som, a diferència del cap de l'Estat, allà sí que hi som, escollits pel poble. I representem de manera indiscutible la sobirania del poble de Catalunya. I això no es pot posar sota sospita. I no ho admeto, que es posi sota sospita. Vostè, evidentment, deu tenir unes conviccions i uns valors molt, molt forts. Perquè, com ha comentat, segurament hi ha unes possibilitats és que el puguin detenir, no? Com ho viu? Bé, jo crec que tenir conviccions i valors hauria de formar part de la dedicació política, com a mínim. Potser d'altres oficis també, però a la política també sembla que es planteja com si fos una cosa extraordinària. I hauria de ser ordinària. Hauria de ser ordinària.
Jo em fa tot el respecte del món la persecució injusta i la possibilitat de que em puguin detenir o que puguin anar a la presó per les meves idees o pel meu compromís polític, ho he tingut una solemne injustícia. I per tant, des d'aquest punt de vista, intel·lectualment i emocionalment m'hi rebel·lo contra això. No ens podem resignar a viure en una societat que permet que passin aquestes coses, que no és capaç de conciliar les discrepàncies polítiques a través del canal de la política. Una societat que, quan no li agrada el que pensa una part de la població, en lloc d'escoltar i dir, a veure, vine cap aquí, què te passa, com ho podem arreglar, diu, fes el favor de callar, et pego i encara gràcies. I jo, amb això, m'hi rebel·lo. Ara, tampoc fa molts anys que jo vaig decidir que la meva actitud vital era pacífica. I jo he format, diguem-ne, part activa de conviccions pacifistes i no les abandonaré ara. I que la violència no és cap mai un recurs, mai. I és d'aquesta actitud, molta serenitat, molta tranquil·litat d'esperit, i que hagi, en fi, que passi el que hagi de passar, però a diferència d'altres, jo em podré mirar a la cara, en el mirall, i si les meves filles o algú altre em pregunta, doncs no passaré vergonya pel que he decidit fer. He assumit la meva responsabilitat i espero que no arribi aquesta situació. Però si arriba, hem d'estar preparats i saber-ho explicar molt bé, ara i en el futur. El dia 1 suposo que va viure moltes emocions de tota mena. Com el recorda? Sí, especialment recordo l'intent d'anar a votar en el col·legi electoral que em tocava i de quina manera un helicòpter de la policia militaritzada m'ho va voler impedir. I recordo molt bé les càrregues i les imatges de les càrregues de Sant Julià de Ramis, on jo havia d'anar a votar. La maniobra de despiste que vam fer per poder anar a votar finalment i l'enorme tristesa amb què vaig rebre totes les càrregues policials que s'estaven produint, inexplicables, perquè no van aconseguir el que vaig viure també amb gran emoció, que és l'èxit del referèndum. Veure la gent, tanta i tanta bona gent compromesa, d'una manera tan noble, tan digna, de fer possible que el món va veure, i crec que el món va admirar en contrast la indignitat de les càrregues policials, això, òbviament, a un el reconforta. Ara que diu això, on va viure, hi ha dos discursos, no? Vostè, que és periodista com jo, hi ha dos discursos. El món ho va viure, però potser l'estat espanyol no va arribar, no? Com ho veu, aquests? Crec que aquí hi ha un dels problemes que expliquen la situació, és justament el tractament de la premsa espanyola. Aquesta bombolla mediàtica, aquesta mena de pacte de silenci del que està passant a Catalunya, aquesta mentida permanent moltes vegades, mentida, directament mentida, probablement per evitar l'empatia de la població espanyola, que és una població tan normal com la catalana, que si tingués coneixement contrastat del que demanem, segurament aquell crit de a por ellos, tan contundent, segurament el matisaria molt, perquè els pobles, es diguin com es diguin, s'assemblen molt tots, i si un té coneixement contrastat del que passa en un lloc, generalment arribarem a les mateixes conclusions. Quan he parlat amb gent de l'estat espanyol, que no té cap apriorisme polític, però he pogut parlar a fons, no he trobat ningú que em digui que no hauríem de votar. Ara parlo al marge de la gent que té compromís polític, que té una ideologia al darrere, sinó gent normal. Viatges i parles amb gent, diu, no, escolta, jo no vull que us desapareu, no m'agrada, jo vull una Espanya unida, però naturalment que heu de prendre aquesta decisió votant i que això ho hem d'arreglar votant. La majoria de la gent normal, sigui d'Espanya, de Catalunya, de França, d'on sigui, volem tots la mateixa cosa, viure en pau i deixar viure, i no complicar-nos la vida, i voler donar futur als nostres fills i filles, ja està, i fer-ho en pau i en convivència amb el nostre veí.
aprofitar això últim que em diu, una de les preocupacions que he vist aquests dies, quan parles amb gent, la gent està una miqueta neguitosa, no? Amb aquesta voluntat que té vostè, té por que potser també és part de la seva responsabilitat evitar que doncs es pugui posar en una situació compromesa part de la població per anar, bueno, per tots els impediments que hi ha, no? O totes les amenaces que s'han dit. És cert que els governants són responsables i hem de buscar la màxima responsabilitat. No tenim res a retreure'ns de la nostra actitud, perquè ha estat de pau, sempre hi ha estat de petició explícita de no fer cas a provocacions, de no caure en violència, de respectar. I crec que ho hem aconseguit entre tots. Crec que ens hem de sentir molt orgullosos del país que tenim, que en situacions molt complicades. En l'aturada general, la situació era molt complicada. I al final, tothom es va autoorganitzar molt bé, una autoresponsabilitat colossal. I això, ostres, demostra que podem confiar en la gent, que aquest govern ho té clar. Ara, i si hi ha algú que vol alterar això i vol introduir violència ja com a últim recurs per aconseguir els seus objectius, nosaltres el que hem de fer és intentar combatre aquell violent, intentar fugir, diguem-ne, d'una lògica que només vol resoldre les coses de la violència. I per tant crec que encara més ara tenim el dret de poder, diguem-ne, vestir un estat nou que no hagi d'utilitzar la violència contra la seva pròpia gent per imposar la raó d'estat. I l'última pregunta, president, quin escenari es dibuixa la setmana que ve? El que hem marcat en el calendari, el que hem marcat i el que hem marcat per la llei. Nosaltres hem d'anar a la nostra. Nosaltres hem obert la porta a la mediació. I hem dit que sí a tantes opcions de mediació com ens han plantejat. Endavant, som-hi. Però van passant els dies i si l'estat espanyol no respon positivament a les peticions de mediació, nosaltres farem el que hem vingut a fer. I, evidentment, cadascú assumeixi la seva responsabilitat i explicar les conseqüències dels seus actes. Si hi ha un govern que vol mediar i un que no ho vol fer, jo no acceptaré que ens posin el mateix que tots. No ho acceptaré. I si uns només tenen l'obsessió d'aplicar el 155 o d'aplicar el que vulguin, i un altre el que diu és parlem de tot plegat, però parlem d'aquesta qüestió, no acceptaré que em posin en el mateix costat d'un govern autoritari. No és veritat. I contra això hem de fer un especial èmfasi. No ens hem cansat mai de dir, tenim la porta oberta sempre. Parlar, encantats, estem asseguts ja a la taula del diàleg, però hem de parlar d'allò que preocupa la gent de Catalunya i que crec que tot el món ja se n'ha adonat.